quan he entrat al plató gros, dic, ja hi som, saps? Això de que dius, ho veig per la tele i ja hi som jo aquí de dins, espectacular. M'ha entrat una sensació que m'ha encantat. Benvinguts, aspirants. Avui vosaltres teniu la darrera oportunitat per llevar-li la plaça al concursant oficial. Espero que aprofiteu bé l'oportunitat, eh? Coldo, ¿cómo os pot dir de Miguel en Josep Maria? Bueno, vienen con ganas. Dicen que si quieren llevar los 6.000 euritos a casa. Vamos a ver lo que pasa. Concursants, veis que teniu la taula de demostració. Això significa que qualcú m'haurà de demostrar qualque cosa. Aquest qualcú és un gran forner i pastisser de la nostra terra. Un expert en receptes tradicionals. És un honor per jo donar la benvinguda a les propietàries del Fornet de la Soca de Palma, Tomeu Arbona. Benvingut. Bon vespre. Bon vespre. El quart embatumat s'afarceix de llema i s'embatuma. És un pastís realment molt, molt senzill que, de forma incomprensible, tothom té la idea que és un pastís molt difícil de fer. Bé, jo ara, perquè ho pugueu veure, com és... Jo ho vull veure de prop, això, també. Molt bé. Molt bé, gràcies. Com una xaparàs un per veure cap on anem, no? Sí, sí. Així veurem bé les tres capes que té. I aquí, per resumir, per explicar-li als concursants, direm que tenim a baix una capa de coca. Sí, una capa de quarto. Que faríem amb fècula i farina. I ous i sucre. Ous i sucre. Sí. Després, embatumant bé amb aquest vermell d'ou, que també farem amb un... Amb un xarop. Amb un xarop. Un xarop que fareu amb sucre i aromatitzat en canyella i pell de llimona. I el vermell d'ou, i molta cura per fer-lo. Això sí que requereix molta atenció i moltíssima atenció. Hem d'anar viu a no cremar el vermell d'ou. I després, per acabar, farem aquest batum més modern, que serà una merenga. Exactament. M'apareix que és una mica difícil, a pesar que el cuiner hagi dit que era fàcil, perquè eren tres elaboracions diferents. És una cosa que no estic acostumada a fer-la, però jo crec que si mos hi posam i cadascú tornem a fer un poquet d'organització, crec que ho poden aconseguir. Avui dia els quartos embatumats estan pràcticament extingits. Nosaltres avui els cuinarem i els demostrarem. És la nostra manera de reivindicar aquesta cuina nostra, pròpia, amb arrels. Espero que faceu una recepta que faci ganes als nostres amics de fer-la i de menjar-la.